la concejala de Cultura, Pepa Font, y el director del Museo Arqueológico de la ciudad de Denia, Josep Antoni Gisbert, han explicado la actuación que se comenzará en la parte más alta del castillo sobre el Palau del Gobernador. És un, diguem, un inici de treball que des de la Delegació de Cultura, el Departament d'Arqueologia, que el seu cap és Pep Gisbert, i en col·laboració amb Julián Esteban, arquitecte de la Conselleria de Cultura, que ens acompanya, pues està treballant en un projecte global que consistiria en una restauració de lo que és el Palau del Gobernador, i en una primera fase va treballar-se en un projecte que restauraria el que és esta façana sud i les escales que n'hi ha a dalt. Fins ara els treballs realitzats són uns fonamentals per a poder començar a fer este avantprojecte i que és la realització de lo que hem posat aquí, que són aquestes ortofotografies en les que es veu clarament pues, com està tot l'espai en el que anem a, en el que anem a intervindre i pues, les intervencions que serien necessàries. Les tasques de documentació i d'excavació estem recopilant tota la cartografia històrica, estem recopilant tota la documentació i a partir d'ahir i de la documentació tècnica d'última generació que ens aporta i el seny de Julián Esteban tindrem tot damunt de la taula per a poder tirar endavant un projecte, per una banda un planning i per altra banda un projecte per a que d'alguna manera la part més alta del castell d'alguna manera tinga a partir d'entonces una lectura específica del que fou un dels seus elements fonamentals, que era el palau situat al cim, diguem-ne, del castell de Denia. El objetivo es poder contar lo más rápidamente posible con unas líneas de un proyecto integral de restauración del conjunto del edificio del palau.